Busca tu parlante en elparlante.es y síguenos en las redes sociales. Tu parlante, vol parlar amb tu. Vol parlar amb tu. El ninot, el dibuix de Colacao, d'aquell negre portant allò al cap. Penso, com se li diu, sudaques, perquè... i ja està. Em ve al cap Latin Kings. La immigració ha fet que les nostres cultures es barregin, que ara siguin més riques. Però que jo crec que és el que diu el meu company, que si vens aquí a treballar, et quedes aquí a treballar i bé, no passa res. Igual que tu, en algun moment necessites marxar fora per treballar. Ens queda temps per viure, así salgamos a la calle. Hagamos llegar nuestras voces, que aquí nadie se calle. Aprovechemos nuestras fuerzas a plantear y buscar. Nos podemos ayudar, conectarnos va a resultar. Aunque seamos de culturas y hablas diferentes, demos nuestra aportación y aquí todos se enriquecen. De aprender y aceptar, de crecer sin cesar. Respetar la convivencia, que por ella hay que velar. Participar, colaborar. I tot això, la veritat és que és molt gratificant. És per això, jo crec, no? Per unir a la gent, per unir els joves. Una experiència única. És que no sé com explicar-lo, saps? Mucha gente decía salir en la tele y con Barrimú no es lo mismo, pero es casi lo mismo. Això és com una família, jo crec. Hay que vivirlo. ¿Una otra vagada? Ya son 100 vagadas las que me gusta aquí. Es que me aburría en mi casa y he venido aquí a pasar la tarde. ¡Quina vergonya! Si yo no hubiera emigrado, estaba arando todavía. Igual que la van fer els nostres avis i els nostres pares, pues tothom té dret a buscar-se la vida. La varietat, per mi, la diferència, és una oportunitat per aprendre, no una dificultat. Un banco que me estáis siguiendo, a ti te veo un poco despistado. Parménides, Heráclito. Pitágoras, Sócrates, Platón, Aristóteles, San Agustín, Santo Tomás de Aquino, Descartes, Leibniz, Spinoza, Hume, Hobbes, Kierkegaard, Schopenhauer, Beckenbauer. Echao pa'lante. Echao pa'lante.